Molt bona tarda. Comencem ara la segona sessió d'aquest simposi sobre la Mancomunitat de Catalunya 1914, centenari del primer pas vers l'autogovern. No presentaré els ponents perquè vostès en aquest fullet que se'ls ha donat ahir doncs, tenen el currículum i el resum de cada ponència, el currículum de cada ponent i el resum de cada ponència. Bé, i el primer ponent d'aquesta sessió serà el doctor Ferran Sabater, de la Universitat de Barcelona, que ens parlarà de la política sanitària de la Mancomunitat. Ara sí. Us deia que bona tarda i agrair la invitació del professor Balcells per participar en aquest simposi. Bé, la política sanitària de la Mancomunitat de Catalunya parteix de la voluntat de modernitzar el país i posar-lo al nivell de les nacions europees més avançades. Els noucentistes són conscients que el nivell de desenvolupament i cultura d'un poble es mesuren o valoren per la manera de tractar els elements més febles de la comunitat nacional. Això comportava que les administracions públiques actuessin també en l'àmbit de la salut i el benestar de la població. El concepte de Catalunya ciutat i la voluntat de civilitat o civilització plena comportava també la necessitat de millorar i fer accessibles al conjunt de la ciutadania els serveis públics relacionats amb la salut. Des de principis del segle XX trobem veus que alerten sobre les mancances i deficiències dels serveis sociosanitaris públics i proposen accions correctores, prenent com a models els països més desenvolupats. Els inspiradors d'aquestes reformes foren alguns metges amb sensibilitat social, vàlua professional i esperit patriòtic, com Domènec Martí Julià o Miquel Àngel Fargas. Però l'inspirador ideològic i promotor polític fou, sense cap mena de dubte, Prat de la Riba. Des de la seva arribada a la presidència de la Diputació de Barcelona, inicià una sèrie d'actuacions encaminades a fer possible aquests objectius de renaixença, regeneració i modernització del país. Un instrument importantíssim en aquesta reconstrucció nacional fou la creació de l'Institut d'Estudis Catalans i en particular de la secció de Ciències. A la seva empara es constituïren una sèrie de serveis científico-administratius considerats estratègics, entre els quals estaven els relacionats amb la salut. Un primer grup d'actuacions estan, per tant, relacionades amb la higiene i la sanitat públiques, i un altre amb el tema que podríem encabir dintre la beneficència. Encara que la Mancomunitat no tenia competències directes en aquest àmbit, adoptà una funció de suplència de l'actuació d'altres administracions. Respecte a la sanitat, l'obra sanitària de la Mancomunitat cal distingir dues etapes clarament diferenciades. La primera, entre el 1914 i 19, dedicada principalment a l'estudi científic dels problemes sanitaris, a la planificació i a la realització d'algunes experiències puntuals. Els problemes escollits foren el paludisme, la tuberculosi i la grip, que presentaven un abast general amb una forta repercussió social i econòmica. També es donaren subvencions a entitats de la societat civil que ja treballaven en temes considerats d'interès públic. La segona etapa, entre el 20 i el 24, amb la creació del Servei de Sanitat, en dependència ja directa de la Mancomunitat, es posaren en marxa les seccions específiques de lluites
antipalúdica, antituberculosa, contra les malalties de transmissió hídrica, la mortalitat infantil, el goll endèmic, etc. I també es realitzaren convenis amb altres entitats que realitzaven funcions de suplència. El servei tècnic del paludisme fou el primer a crear-se, a posar-se en marxa, arrel d'una proposta que va fer el dia 4 de maig del 1914 el doctor Gustavo Pitaluga, que era catedràtic de parasitologia de la Universitat de Madrid, que presentà al Consell Permanent una memòria per estudiar i erradicar el paludisme a Catalunya. Si bé aquest problema no era nou, a principis del segle XX representava un problema seriós per al desenvolupament d'algunes comarques, per les conseqüències de caràcter tant sanitari com demogràfic, econòmic i social que produïa. Des del segle XVIII i segle XIX es havien dut a terme iniciatives diverses a Catalunya encaminades a la prevenció de les violentes epidèmies de paludisme que eren molt abundants en les zones del delta de l'Ebre i els aiguamolls de l'Empordà, on hi havia els cultius de l'arròs. D'aquest període es presentaren a la Real Acadèmia de Medicina de Barcelona diverses topografies mèdiques que recollien observacions relacionades amb les febres tercianes i quartanes. Però bé, no va ser fins a finals del XIX, el 1880, en què Laveran va descobrir l'agent patogen de la malaltia. I a partir d'aquí es va poder començar, per dir-ho així, a treballar d'una manera amb una base científica. A l'estiu i tardor de l'any 1902, ja el doctor Gustau Pitaluga havia estudiat el problema palúdic en el delta del Llobregat, que afectava els termes de Castelldefels, Gavà, Viladecans i el Prat del Llobregat. Proposaven en aquell moment el tractament farmacològic amb quinina i la destrucció dels mosquits o les seves larves mitjançant la canalització de les aigües estancades. En la tardor d'aquell mateix any ja es va realitzar una prova pilot de profilaxi química en aquesta zona amb uns certs resultats positius. Per tant, en base a aquests antecedents i a la proposta que els hi havia adreçat el doctor Pitaluga, el Consell Executiu va sol·licitar un dictamen a la secció de Ciències de l'IEC, que poc temps després va emetre un informe favorable raonant que la lluita antipalúdica a Catalunya era possible, necessària i convenient, i que el nom de Pitaluga era una garantia d'èxit, que el primer pas devia ser l'estudi científic del paludisme amb una estadística de morbiditat i de limitar i declarar les zones palúdiques. I senyalava a l'informe de la secció de Ciències les dificultats de caràcter administratiu i social que l'envergadura del projecte comportava, el temps que s'oferien per publicar els resultats dels treballs i col·laborar en les tasques d'organització i inspecció de la campanya antipalúdica. Bé, els treballs s'iniciaren el mateix any 1914 amb l'assignació d'una partida pressupostària i l'any següent, el 1915, es realitzaren dos assajos profilàctics antipalúdics en el delta de l'Ebre. Un amb un grup de persones a través de la quininització, o sigui, del tractament amb quinina, i l'altre amb la protecció mecànica, o sigui, amb les xarxes a nivell de portes i finestres de les cases i dels centres de treball. Aquests tipus d'experiments es repetiren l'any 17, per exemple,
se'n fer un a la zona de la Cava, amb un grup de treballadors amb una explotació agrícola de l'arròs, i al setembre de l'any 1917 es creà un dispensari gratuït a Amposta on es feien anàlisis de sang per determinar si tenien el paràsit del paludisme i es subministrava el tractament amb quinina. Bé, aquests estudis i experiències profilàctiques, junt amb obres de sanejament, es repetiren en altres zones palúdiques del Principat durant aquests anys, com fou Salou, Almacelles, a la zona de Lleida, o el Prat del Llobregat. L'any 1917, el mateix doctor Pitaluga presentà a la secció de Ciències de l'IEC una proposta d'ampliació d'aquest servei tècnic del paludisme per transformar-lo en un servei d'estudis sanitaris. El mateix mes d'octubre, el conseller de Beneficència i Sanitat de la Mancomunitat, el doctor Estadella, va presentar un informe on exposava la necessitat de crear aquest servei a partir del servei tècnic del paludisme amb tres grans línies d'actuació per intentar millorar l'estat de salut de la població catalana. Per una part, la lluita contra el paludisme, per una altra, una epidèmia immensa que era la tuberculosi, i també una altra línia era iniciar l'estudi de l'epidemiologia general a Catalunya com a base d'una futura profilaxi raonada contra les grans infeccions tan endèmiques o epidèmiques que afectaven a la població catalana. La secció de tuberculosi va iniciar els seus treballs l'any 1918 amb dos metges, el doctor Lluís Sayé com a director i Tomàs Seix com a auxiliar. La primera tasca d'aquesta secció fou la recollida de dades epidemiològiques específiques sobre mortalitat tuberculosa a Catalunya i en particular a Barcelona Ciutat. Els resultats d'aquests estudis foren presentats en el tercer congrés de metges de llengua catalana de l'any següent, de l'any 1919. A l'any 20, aquesta secció es transformà en un servei de lluita antituberculosa que inaugurà un dispensari al barri del Poble Sec de Barcelona, amb les funcions de diagnosticar, tractar i prevenir la infecció tuberculosa en la comunitat. L'any següent, el 21, es convertí en un servei d'assistència social als tuberculosos, amb un equip d'infermeres visitadores dels domicilis dels afectats per fer una valoració social i sanitària de l'entorn familiar, escolar o laboral i minimitzar la propagació de la malaltia. Es practicaren en aquest ambulatori radioscòpies, és a dir, exàmens radiològics del tòrax i exàmens de laboratori per detectar la infecció en les fases inicials. I a grans trets, l'any 1923, iniciaren les vacunacions profilàctiques amb el bacil atenuat de Calmet i Guérin, que eren dos metges francesos que feia recentment havien posat amb evidència les propietats, diguem-ne, preventives d'aquesta vacunació amb microbis tuberculosos atenuats. I els mateixos doctors Calmet i Guérin van vindre a Barcelona a donar unes lliçons pràctiques sobre l'aplicació d'aquest mètode preventiu. La tercera línia, que era, va constituir el Servei de Demografia i Estadística.
Aquest va ser posat en mans d'un jove metge, el doctor Manuel Dalmau, que s'havia format en el laboratori municipal al costat del doctor Torró. Aquest jove metge precisament morí prematurament l'any 18 en l'epidèmia de grip que va haver a Barcelona i a tot Catalunya. Aquest servei l'any 1918 va organitzar un curs sobre morbilitat i mortalitat per malalties infeccioses. L'any següent, el 19, enviar una enquesta a tots els metges de Catalunya sobre diguem-ne la incidència de l'epidèmia gripal en els seus respectius territoris, i el doctor Leandre Cervera va preparar un fulletó amb les mesures profilàctiques contra la grip per distribuir entre els professionals sanitaris. També es va editar un cartell d'àmplia difusió amb mesures preventives enfront de la grip. També estava previst la publicació d'una revista bimensual que es tenia que dir butlletí del Servei d'Estudis Sanitaris, que no sembla que no es va arribar a publicar. El 29 d'abril del 1920, el Consell Permanent aprovà la incorporació a l'administració mancomunal de les funcions que per delegació de la secció de ciències de l'IEC venia desenvolupant el Servei d'Estudis Sanitaris, creant-se el nou Servei de Sanitat. Al mateix temps, es va constituir una comissió de sanitat amb una finalitat assessora, de la qual formaven part el president de la Mancomunitat, el conseller de Beneficència i Sanitat com a sotspresident i una sèrie de vocals que eren el doctor Vitaluga i el doctor Lluís Sayer com a director i subdirector del Servei de Sanitat, i aleshores representants de la secció de ciències de l'IEC, que van ser nomenats August Pissunyer i Ramon Torró, un representant de la Real Acadèmia de Medicina de Barcelona, que era el doctor Pere Nubiola, un altre de l'Acadèmia i Laboratori de Ciències Mèdiques, en Benet Oliver Rodés, i el diputat i exconseller doctor Josep Estadella. En aquesta segona etapa és quan es posa en marxa la lluita contra la febre tifoidea. L'any 1914 havia hagut un brot a Barcelona, a la ciutat de Barcelona, molt important, de febre tifoidea, que va causar un gran rebombori social. Va sortir en les publicacions diàries amb visions contraoposades. Doncs bé, l'any 1920, per dir-ho així, la Mancomunitat se'n fa càrrec d'aquest problema i nomena com a responsable el doctor Jaume Gras i Terrer. L'any 20 s'iniciaren les vacunacions antitífiques amb caràcter profilàctic a diverses poblacions catalanes i també en els establiments benèfics que depenien de la Mancomunitat. El 21 s'envià una enquesta epidemiològica en els metges titulars dels pobles per conèixer la incidència de les malalties d'origen hídric i s'inicià l'anàlisi bacteriològic de les fonts d'aigua i pous, tant de beguda, tant de zones urbanes com rurals. L'any 22 s'inicià pel propi servei l'elaboració de la vacuna antitífica que va ser realitzada pel doctor Pere Domingo, i també s'inicià l'anàlisi de sang i productes patològics dels subjectes suspectes
d'infecció tífica i s'iniciaren també els estudis per a l'abastiment d'aigua potable a diverses poblacions. El 23 s'inicien aquestes obres d'abastiment d'aigua potable i també les d'eliminació de les aigües residuals. I l'any 24 es realitzen desinfeccions de pous i cases que podien tindre relació amb el tema del tifus. Una altra novetat és el de la creació de les brigades sanitàries, que es van crear l'any 21 i consistien en uns equips mòbils i d'urgències preparats per intervenir en brots epidèmics o emergències sanitàries. Aquests equips sanitaris, en nombre de 4, ben equipats de personal i material, estaven situats a Barcelona, Lleida, Reus i Figueres. En la delimitació... una altra cosa interessant va ser la creació de laboratoris dins de l'esquema sanitari descentralitzat de la Mancomunitat. A més dels equips mòbils de diagnòstic i atenció urgent, es feia necessària l'existència de laboratoris d'higiene fixos. Aquesta estructura organitzativa permetia una gran elasticitat, o sigui, tindre llocs fixos, laboratoris fixos i equips mòbils. Una gran elasticitat funcional i una cobertura total del Principat. Això evitava a molts municipis de tenir instal·lacions pròpies, estalviant-los despeses i millorant la qualitat del servei. Aquests laboratoris foren situats a les mateixes poblacions base de les brigades mòbils. Uns altres punts d'actuació va ser la lluita contra la mortalitat infantil. A principis del segle XX encara era un flagell a Catalunya que incidia en una minva de la natalitat i preocupava tant a la població en general com als polítics en particular. I la Mancomunitat, evidentment, no podia restar indiferent al retrocés demogràfic que significava un envelliment de la població i una merma de la riquesa del país. Per això, el 23 d'agost de l'any 1923, dissortadament ja molt pròxim en el cop d'estat del Primo de Rivera, va encomanar amb un pediatre, amb un metge pediatre, el doctor August Brossa, de recollir dades i proposar solucions de caient pràctic referents al problema de la mortalitat, infantil. I una altra àrea d'interès va ser l'estudi del goll endèmic i el cretinisme. Els habitants de les comarques catalanes del Pirineu patien amb certa freqüència de problemes ocasionats per la falta de iode en la seva dieta i això constituïa un veritable problema de salut pública amb repercussions socials i econòmiques. Per pal·liar aquesta situació, la Mancomunitat de Catalunya, abans de la famosa visita aquella del rei Alfons XIII i el doctor Marañón a la comarca de les Urdes, a Extremadura, per la mateixa problemàtica del goll endèmic i el cretinisme, va encomanar l'any 1923 als doctors Antoni Guàrdia i Rivas Soberano l'estudi del problema i la proposta de mesures per combatre aquest problema. La visita del rei em sembla que va ser cap a l'any 1929, o sigui que 6 o 7 anys abans ja a Catalunya s'ocupaven d'aquesta problemàtica. El servei de beneficència. També aquí cal distingir dos períodes clarament diferenciats. En el primer, entre l'any 1914 i el 19, en què la beneficència continua en mans de les diputacions provincials, la Mancomunitat comença a realitzar estudis i propostes de millora dels serveis prestats
a la vegada que subvenciona establiments privats que fan funcions de suplència. A la segona fase, entre el 20 i el 24, amb el traspàs de les competències de les diputacions a la Mancomunitat, es produeix una sèrie de canvis molt marcats. La gestió de tots els establiments benèfics, que estava dispersa, cada establiment tenia la seva junta particular, es va agrupar en quatre juntes provincials de beneficència, que estaven formades per tres diputats provincials i sis tècnics, per tindre més credibilitat i professionalitat. Es creà també la direcció facultativa per a cada un dels establiments, cosa que fins aquell moment moltes vegades no existia un tècnic sanitari, un tècnic titulat com a responsable d'aquests establiments de beneficència. I també es dotaren de personal laic i tècnic escollir per concurs oposició per anar, per dir-ho així, fent costat i rellevant en el personal religiós que fins aleshores predominava en aquestes institucions benèfiques de les diputacions. Es van millorar les infraestructures i l'equipament dels establiments propis de la Mancomunitat i s'establiren convenis de col·laboració amb institucions privades que estaven realitzant serveis per a l'administració pública, però ja subjectes a una normativa i a una supervisió públiques. El Servei d'Assistència als Alienats de Catalunya. Aquesta va ser una de les primeres preocupacions de Prat de la Riba, ja en fer-se càrrec de la presidència de la Diputació de Barcelona l'any 1907, la reforma i la reorientació de la beneficència provincial. La beneficència pública tenia mala fama i amb raó. Les institucions estaven en pèssimes condicions i eren llocs on la societat tancava o aïllava els problemes socials, com els orfes, els expòsits, els alienats, els vells, els decrèpits, per apartar-los dels ulls de la societat. Però l'esperit inquiet i modern de Prat no podia consentir aquesta situació degradant i incívica en una Catalunya que es volia culta, pròspera i ordenada. L'any 11 es va publicar una extensa memòria que s'analitzava la situació en què es trobava el servei de dements de la província de Barcelona i es proposaven les millores que es creien necessàries. Fruit d'això va ser el nomenament d'un inspector facultatiu del Servei Provincial de Dements de la província de Barcelona, la persona del doctor Tomàs Busquet. I l'any següent, el 13, li fou encarregada l'elaboració d'un estudi sobre la reforma de l'esmentat servei. Doncs bé, per situar-nos, la Llei General de Beneficència de l'any 1849 de l'Estat espanyol distribuïa la responsabilitat de les atencions benèfiques entre els ajuntaments, l'Estat i les diputacions, segons si el problema era agut pels ajuntaments o crònic per l'Estat, i per les diputacions si era transitori o permanent. Però amb la pràctica l'Estat incomplia les seves obligacions. En l'any 1914 l'Estat sembla que només tenia quatre, amb tot Espanya, quatre manicomis propis. A Catalunya les diputacions exercien una funció substitutòria dels deures de l'Estat respecte als malalts mentals. Doncs bé, enfront d'això, només constituir-se la Mancomunitat el 6 de maig del 14, el Consell Permanent ja va presentar a la consideració de la primera assemblea un projecte de bases de la incorporació del servei de dements, en què d'entrada ja es reconeixia que comportaria resoldre problemes d'ordre científic, tècnic i administratiu.
Aquest projecte contemplava la creació de clíniques psiquiàtriques dotades de tots els medis materials i personals amb la funció d'assils d'observació, diagnòstic i tractament dels problemes aguts abans de la cronificació i del seu ingrés dels malalts en un manicomi. Aquestes clíniques, una per cada província, estarien emplaçades a les grans ciutats. Un cop fet el diagnòstic, els malalts serien distribuïts en pavellons especials o centres monogràfics. També es proposava la creació d'una colònia agrícola que permetés la vida en llibertat dels malalts no violents. Bé, aquest projecte fou sotmès a la consideració de tres metges especialistes perquè donguessin la seva opinió, el doctor Martí Julià, que era el president de la Societat de Psiquiatria i Neurologia de Barcelona, el doctor Alsina i Melis i el doctor Busquets i Teixidor. I a la vegada també es va nomenar una ponència tècnica en el si del Consell Permanent relativa a la reorganització i reforma del Servei d'Assistència als Dements de Catalunya, formada per tres consellers, Argemí, Mestres i Riera. Bé, aquests tres tècnics, aquests tres psiquiatres, doncs van fer els seus respectius informes i no llegirem les conclusions, però sí que arrel de les conclusions d'aquests informes, l'any 15 es va decidir, per part de la Mancomunitat, edificar una clínica d'observació i hospital per al tractament de malalties mentals als voltants de Barcelona. La compra dels terrenys, finalment, que va ser a Santa Coloma de Gramenet, va ser l'any 16, i a principis de l'any 17 es va obrir el concurs davant projectes arquitectònics, que fou guanyat pels arquitectes noucentistes Pericàs i Massó, que preveia l'edificació de blocs aïllats i sense la clàssica tanca al voltant del recinte. Però la mort de Prat i les limitacions econòmiques van aturar la construcció fins a l'any 27 i la inauguració va ser a l'any 31. El manicomi de Salt, a Girona, era l'únic de propietat, diguem-ne, de la Diputació de Girona i, per tant, de la Mancomunitat, que estava en unes condicions lamentables, tant els edificis com la manca de personal tècnic i auxiliar. I aleshores la Mancomunitat s'hi va posar seriosament, va nomenar un director en la persona del metge Salvador Vives i Casajoana i es van fer una sèrie de millores bastant notables en aquest manicomi de Salt. Resumint una mica els trets de la reforma que va propugnar la Mancomunitat respecte a l'assistència als malalts mentals, es basaria en el següent: el trànsit del manicomi com a dipòsit de dements a l'hospital psiquiàtric com a centre clínic de diagnòstic i tractament de malalts mentals. L'exemplaritat en l'organització com a servei públic. La diferenciació entre casos aguts i crònics, curables o incurables. L'atenció separada per grups diagnòstics. La sortida temporal sota criteri facultatiu. Fins aleshores, només el jutge podia autoritzar tant l'entrada com la sortida del manicomi. La Mancomunitat va autoritzar en els facultatius a tindre la potestat de permetre la sortida temporal dels malalts o malaltes que es veia que tenien un progrés, una milloria. També es va proposar el tractament familiar o domiciliari dels problemes psíquics, dels problemes mentals, i la creació d'un patronat
de dements curats, com un pont de transició d'estar a dintre el manicomi a estar a fora de la, amb la societat oberta. La institució maternal catalana, una altra peça clau, fruit d'una visió avançada i innovadora de la medicina social de principis del segle XX. Era un projecte d'ample volada a realitzar per fases i que pretenia bastir un sistema català d'assistència materno-infantil, integrant els aspectes de protecció, promoció i atenció sanitària, junt amb la formació dels professionals i la recerca científica aplicada. Es volia crear una xarxa assistencial a tot Catalunya formada per dispensaris als barris i poblacions, amb una maternitat a cada província i un centre de referència a Barcelona. Per tant, havien els tres nivells assistencials que coneixem ara, el primari, secundari i terciari. En aquest context, la casa maternal catalana era l'hospital especialitzat o de tercer nivell, un centre de referència i atenció a les grans distòcies, o sigui, els grans problemes de l'embaràs i el part. Aquesta casa maternal era la clau de volta de tot l'entramat de la institució maternal catalana i que finalment fou la que es va construir, que és el conjunt d'edificis de la maternitat de les Corts. És interessant llegir la descripció que fan de la idea que tenien. La idea directriu de la nova institució no fou solament la de millorar serveis, construint edificis higiènics dotats de material científic, sinó la de transformar l'esperit de la institució. La maternitat secreta deshonrosa, calia idealitzar-la. La casa maternal catalana serviria per a tothom, per a totes les dones del nostre poble, les pertanyents als estaments humils, allotjades en cases esquifides, mal ventilades, i les pertanyents a les classes acomodades de la societat. Hi haurà el departament secret gratuït per a les solteres, les que ningú ha de saber que s'hi troben, però hi haurà una altra secció de pagament pública on les obreres, no d'almoina, sinó amb llurs diners, puguin anar-hi a parir sabent-ho tothom, on aniran a veure-les llurs marits, que no significarà cap deshonor, sinó al revés, i aniran perquè el fer-ho significa una millor garantia per al feliç infantament de llurs infants. Bé, aquesta era la ideologia i el propòsit que hi havia al darrere de la institució maternal catalana. Quatre aspectes més, però només mencionar-los, que són aspectes molt innovadors de la mancomunitat. La planificació sanitària, un aspecte modern que fins aleshores no s'havia plantejat. L'any 14, només acabat de crear la mancomunitat, ja va rebre una sol·licitud per part de l'Aliança de crear un cos mèdic regional per al tractament dels malalts pobres. L'any 17, Prat de la Riba va encarregar al doctor Cinto Reventós la realització d'un estudi i una proposta d'organització racional dels recursos sanitaris sobre el territori. Això es coneix com el Pla de Regionalització Sanitària per a Catalunya, que constitueix el precedent de tots els posteriors plans de comarcalització hospitalària que han vingut durant el segle XX. Té un gran valor doctrinal, aplica la doctrina del sentit comú i el pragmatisme, busca la complementarització des de la base, partint del que hi ha, els metges farmacèutics, asils, clíniques que hi ha sobre el territori,
pretén facilitar la col·laboració i coordinació de tots aquests elements infrautilitzats i aïllats per crear una xarxa sanitària moderna i eficaç. En fi, la intencionalitat de fer ja una planificació sanitària comprensiva de tot el territori i amb vistes al futur. Un altre va ser l'interès en la formació dels professionals sanitaris. Així, l'any 17 es va crear l'Escola d'Infermeres Auxiliars de Medicina. Aquesta escola tenia el mèrit d'oferir formació professional a les dones i un treball amb reconeixement social i remunerat en l'àmbit institucional de la mancomunitat, de tal manera que, com dèiem, permetia anar rellevant el personal religiós per personal civil i format, per personal tècnic. També els serveis de cursos ambulants van vindre a suplir, diguem-ne, la formació continuada dels metges, a través de cursos d'actualització, sobretot sobre malalties infeccioses, no solament per a metges, sinó també per farmacèutics, per veterinaris, que van tindre lloc a Reus i a Figueres. L'educació sanitària de la població, també un altre tret modern i avançat. A principis de la Mancomunitat es va constituir l'Institut d'Educació General. Doncs bé, a través d'aquest institut es van activar dues vies. Una eren les conferències populars i l'altra la Biblioteca Minerva de Coneixements Indispensables. Doncs bé, en l'àmbit pròpiament sanitari es van pronunciar 21 conferències, algunes d'elles amb projeccions, en 11 poblacions diferents de Catalunya, amb l'assistència d'unes 10.000 persones. I la col·lecció Minerva va publicar 6 títols relacionats amb la salut. I un altre aspecte molt nou, molt innovador, va ser l'aplicació del cartellisme a l'educació sanitària. La Mancomunitat va publicar i distribuir cartells d'una alta qualitat artística i educativa realitzats per artistes rellevants com Ramon Casas o Francesc Galí, per alertar sobre patologies greus com la sífilis o la tuberculosi o les mosques o altres problemes. I finalment, el recolzament a la recerca sanitària. Per dir-ho així, va becar a persones per poder anar a formar-se com a postgraduats en diferents llocs d'Europa, també amb l'àmbit sanitari, a visitar institucions per veure com es treballava mèdicament en aquestes institucions i també amb la realització de cursos dintre aquests cursos monogràfics dels estudis i d'intercanvi. Alguns dels temes tractats van ser pròpiament d'àmbit sanitari. I amb la creació també d'instruments propis de recerca. Només mencionarem aquí que dintre l'Institut d'Orientació Professional hi havia un laboratori psicomètric i un altre antropomètric. A la Facultat de Medicina es va crear el laboratori o institut de fisiologia, al capdavant del qual estava August Pissunyer. I també, per exemple, es va crear un laboratori de psicologia experimental. Bé, aquests centres i algun altre van assolir relleu internacional, i això es fa evident a través de les seves publicacions conegudes a tot el món i per les comunicacions en congressos internacionals de la seva respectiva especialitat.
Passo la paraula al doctor Andreu Mallallo de la Universitat de Barcelona, que es parlarà de la política agrària de la Mancomunitat. Molt bona tarda a tothom, agraït per la invitació i em permetran que comenci amb una cita d'Enric Prat de la Riba, d'un discurs als diputats de la Mancomunitat de Catalunya a Sitges al maig del 1917. Deia el president: "No hem fet la Mancomunitat per a tenir una diputació més gran, ni per donar a l'ànima catalana un petit cos d'administració subordinada, secundària, a una província. Tots, anant més o menys enllà, qui deturant-se aviat, qui veient lluny encara el terme del seu ideal, tots volem per a Catalunya un cos d'estat. Tots sentim que la dignitat de la voluntat popular catalana exigeix imperiosament, més o menys accentuades o atenuades, formes d'estat." En aquest any d'aniversaris històrics i rodons, em permetran que afegeixi el 25è aniversari de la presentació de la meva tesi doctoral, La destrucció del món rural català, 1880-1980, de Pagesos a Ciutadans, si més no per apalesar el meu atreviment en la redacció d'aquesta ponència. Mentre la tesi de Josep Andreu Maresma ens alliçonava respecte a les transformacions del sector agrari en el primer terç del segle XX, el meu interès era, tot seguint el professor Albert Balcells, el conflicte social, que arrencava amb força amb la crisi agrària finisecular i va anar pujant de to fins a l'esclat de la guerra i la revolució del 1936. Després de conceptualitzar la via revolucionària i la via reformista en el naixement del moviment cooperatiu agrari, definia la Mancomunitat com la proposta del catalanisme pairalista conservador que apostava per la modernització agrària com a factor superador de la lluita de classes. La meva mirada sobre la Mancomunitat era esbiaixada, com gairebé totes, i entelada, per descomptat, per l'apriorisme ideològic bandejant els fonaments d'unes polítiques públiques tant en l'àmbit educatiu com en el dels serveis. Aquest és el forat que va omplir amb escreix Josep Casanovas i Prats en la seva tesi doctoral L'acció tècnica agrària 1912-1939, la política agrària de la Mancomunitat i la Generalitat de Catalunya, presentada l'any 1996 a la Universitat de Barcelona. Em plau recordar que aquesta fou la primera tesi doctoral que vaig dirigir, la qual cosa m'esperona continuar escrivint aquesta ponència, no sense subratllar d'antuvi els mèrits de la recerca de l'amic Pep Casanovas. En aquests darrers 20 anys, no cal dir-ho, la recerca i la publicació al voltant del nostre tema ha continuat creixent en quantitat i qualitat. Destacaria tres tesis doctorals excel·lents: la de Jordi Planes Maresma, centrada en l'associacionisme dels propietaris agraris; la del malaguanyat Toni Solmell, sobre el cooperativisme penedesenc; i la de Jordi Pomés, referida a la Unió de Rabassaires. Així mateix, caldria afegir la pila de monografies sobre sindicats i cooperatives agrícoles, tot seguint els patrons d'Antoni Gavaldà i Josep Santes Masses en els seus treballs pioners sobre Valls i Nulles. Jo mateix, amb el Joan Foguet, van confeccionar els llibres de la Societat de Barberà de la Conca, la primera en enlairar un celler cooperatiu a Catalunya l'any 1901, i més recentment de la centenària cooperativa vinícola de Sarral. Molt meritori i sobretot útil és la col·lecció de biografies de cooperativistes catalans dirigida per Antoni Gavaldà i publicada amb el suport de la Fundació Roca Galés i l'editorial Cossetània. Així mateix, som a l'espera dels resultats de la tesi doctoral endegada per Pere Aragonès sota la direcció d'en Carles Odrias amb el títol La Mancomunitat i el desenvolupament econòmic de Catalunya 1914-1925. Esperem que, malgrat la seva intensa activitat política i institucional, en uns moments de gran efervescència nacional, puguin permetre al diputat Pere Aragonès posar punt i final el més aviat possible. Començaré amb dues prèvies. La primera, pràcticament només la cito i no hi entraré, que és que difícilment podem entendre la tasca de modernització del sector agrari empesa, endegada per la Mancomunitat de Catalunya, sense entendre el context internacional d'ençà la crisi agrària finisecular del segle XIX-XX, i per tant que estem en un procés que en altres països també estan passant. I segona premissa importantíssima, el pes del sector agrari a Catalunya. La fàbrica d'Espanya ho era, però també el pes del sector agrari a Catalunya des del punt de vista demogràfic, econòmic, social, cultural i polític era innegable. Citaré només alguns elements per entendre aquesta Catalunya 100 anys després, gairebé ja desconeguda. Si agafem població activa del 1900 al 1930, la disminució dels actius agraris des del punt de vista quantitatiu és d'un 25%, passem de 429.000 a 321.000, una reducció d'una quarta part, però en nombres absoluts és esfereïdora. Passarem del 53% al 27%, una reducció del 50% de la població activa agrària en aquests 30 anys,
en unes circumstàncies i en una situació en què Catalunya passa de 2 a 3 milions d'habitants del 1900 al 1930. Malgrat això, encara, no, aquests percentatges són importantíssims per entendre la preponderància absoluta del sector agrari, demogràficament, econòmicament, culturalment, socialment i políticament, en la majoria de comarques catalanes. No endebades, la política aleshores i la política electoral es feia en uns districtes que eren els partits judicials i, per tant, el tema agrari era fonamental en la discussió i polarització política en la Catalunya del primer terç del segle XX. Un altre element, l'organització territorial, les comarques. Val la pena esmentar la troballa del Jesús Burgueño, de l'enquesta que la Mancomunitat va promoure l'any 1917 demanant als ajuntaments, jutges i altra gent sobre la comarca natural. És un primer antecedent importantíssim del que serà després els treballs de la ponència sobre l'ordenació i divisió territorial dels anys 30 de la Generalitat Republicana. Però dic això de l'any 17 perquè si nosaltres ens fixem amb la proposta que farà doncs, l'Acció Social Agrària de Joan Maria Render sobre com i de quina manera s'han de constituir les federacions comarcals dels sindicats agrícoles de Catalunya, veurem que aquell mapa, un mapa de l'any 22, és pràcticament el mateix mapa del 1936, el mateix, entre altres coses, perquè el mapa del 36 està fet partint del fet dels mercats agraris i a partir d'aquí tenim una altra vegada la importància i el pes del sector agrari a Catalunya en aquesta primera terç del segle XX. Polarització social, que no em referiré, fins i tot encara als anys 30 al voltant de la llei de contractes de conreu, associacionisme absolut, pluralitat sindical, senatistes, catòlics, rabassaires, cooperatives a dojo, dels rics, dels pobres, conflictes el 1917-20, no se'l tria ni bolxevic de Còrdoba, però déu-n'hi-do, no? És a dir, l'assassinat d'en Cailà, el fundador i president del Sindicat Agrícola de Valls i director del Banc de Valls, no? Assassinat l'any 1918, l'assassinat de Joan Nin l'any 1919, el president de l'Associació de Propietaris del Vendrell, i així hi hauríem tot un reguitzell per entendre aquesta polarització social sense la qual no podem entendre tampoc les discussions i la tasca de la Mancomunitat de Catalunya. Parlem de la Lliga Regionalista, el Partit Industrial, un partit de catòlics, catalanistes, de Déu, pàtria, catalanisme, catolicisme, conservador des del punt de vista de la propietat i el lideratge, modernització econòmic de Catalunya i Espanya. El Partit Industrial, el que vol construir la Catalunya ciutat, el que necessita articular el territori per la construcció d'aquesta Catalunya ciutat, necessita modernitzar doncs, el sector agrari i agafarà com a instruments bàsicament dues coses: la modernització tècnica, l'element de productivitat, abans que el tema de redistribució de rendes o la renegociació dels contractes de conreu, i el model de cooperatives interclassistes. Val la pena subratllar que la Mancomunitat del 1914-1917, com s'explicava doncs ara, no té competències pràcticament en res, tampoc en agricultura, que les té l'Estat o les diputacions, però malgrat tot val la pena esmentar i fins i tot llegir perquè no tenim competències ni tenim recursos, però tenim programes, tenim idees. Això sí que ho tenim els catalans sempre. I per tant, el programa que li encarreguen doncs, a Prat de la Riba i que Josep Maria Valls, el director de l'Escola Superior d'Agricultura en aquells moments, a l'any 1916, explicitarà. Pràcticament es va complir tot al llarg del temps, menys alguna cosa, i per això val la pena veure que s'han de tenir idees i després cal esperar tenir recursos, competències i voluntat política. Deia Joan Maria Valls, primer, ampliació de l'Escola Superior d'Agricultura, convertint-la en una veritable facultat d'agricultura. Dos, creació dins de l'Escola Superior d'Agricultura d'una escola semblant a l'elemental de treball en estudis de la qual fossin un o dos anys de durada eminentment pràctics destinats als fills dels propietaris que, sense voler exercir la carrera, necessitaven coneixements suficients per explotar racionalment les seves finques i també els fills dels grans arrendataris majordoms que considerava que cada dia són més escassos i necessaris. 3. Ampliació i especialització dels cursos breus de difusió agrícola, que ja s'havien començat a realitzar fent-los extensiu a totes les comarques, tot subratllant el seu caràcter eminentment pràctic. 4. Establiment de camps experimentals pràctics en comarques diferents i en conreus diversos amb voluntat d'especialització i d'aplicació ràpida i fidel dels ensenyaments donats als cursos. 5.
Creació de l'ensenyament agrícola elemental començant per ensenyar als mestres la matèria que després s'haurien d'ensenyar als seus alumnes. Sisè, editar publicacions de caràcter agrícola des de les més selectes que es podrien donar com una branca de la secció de Ciències de l'Institut d'Estudis Catalans fins les d'aplicació i vulgarització de coneixements agrícoles tan necessaris per al públic. Setè, organització de tot un seguit de concursos anuals sobre maquinària agrícola, bestiar, indústries agrícoles que proposava de celebrar cada any en una província diferent i que creia contribuirien ràpidament i poderosament a la renovació i perfeccionament del sector agrari català. Vuitè, creació d'un servei tècnic de millores agrícoles, així com d'un altre servei tècnic d'hidràulica agrícola destinats a fomentar i ajudar totes aquelles obres que, sent d'interès particular, tenen d'altra banda aspectes d'interès públic que justifiquen un recolzament de l'administració. Posava com a exemples les cooperatives de producció, els petits i grans estanys i aprofitaments riberencs i de muntanya. Novè i final, l'organització i la creació del Departament General d'Agricultura de Catalunya, que tindria sota la seva direcció tots els serveis esmentats. Efectivament, com després revelaria el clau Carles Pissunyer, la política pública sobre agricultura a la Mancomunitat seria, bàsicament, tindria dues potes, una la formació d'enginyers i pèrits que s'encarregaria a l'Escola Superior d'Agricultura, l'altra la difusió d'aquests coneixements que tindrien cura els serveis tècnics. En aquest sentit, veurem que per la Mancomunitat de Catalunya el tema del sector agrari serà prioritari i en aquest sentit l'any 1918 es crearà la Conselleria d'Agricultura i Serveis Forestals. Val la pena recordar que a Espanya no hi havia Ministeri d'Agricultura, hi havia el Ministeri de Foment però no d'Agricultura. És d'una modernitat com fa pocs anys podia ser la modernitat la creació de ministeris de medi ambient. Doncs bé, com a mínim no tenim recursos, no tenim competències, però tenim Conselleria d'Agricultura i Serveis Forestals, que no està malament. Pressupost. Home, doncs d'entrada també tenim partida pròpia, el tema de l'agricultura, que tampoc no està malament, que no tothom té partida pròpia en els pressupostos de la Mancomunitat. És veritat que els tants percent seran minsos, a nivell global passem del 1919-20 de 257.138 pessetes, un 3% del pressupost de la Mancomunitat. L'esforç màxim que se farà, encara que no es liquidarà tot, del 23-24 gairebé al milió de pessetes, tot i representant encara menys un 2,7%. És el màxim esforç que es farà. Paral·lelament al pressupost hi ha l'aprofitament de la caixa de crèdit comunal de la Mancomunitat per al crèdit agrícola, que en aquest període del 2023 donarà crèdits per un valor de 757.250 pessetes, és a dir, un 17,6% dels crèdits otorgats per la caixa de crèdit comunal, que aquí sí, ja no estem al 3%, estem al 17%. Pensin que aquests crèdits només són per entitats agrícoles, cooperatives o associacions agràries, mai per a particulars. I, bàsicament, aquests diners, aquests crèdits, centraran en 8-10 sindicats agrícoles i, concretament, en el sindicat de Sant Isidre de Lleida, el de l'Espluga de Francolí i el de Vilarrodona, que aplegaran 480.000 pessetes, gairebé dues de cada tres pessetes destinades a aquests crèdits. Tot amb tot, val la pena explicar un concepte que dèiem abans, no tenim competència, tenim recursos i fem molts informes i és veritat, ens trobarem allò tot sovint molta roba i poc segó i conferències programades suspeses, informes d'assemblees de Mancomunitat però amb dificultats, és a dir, per tirar endavant amb dificultats perquè es pugui quallar, però malgrat tot tots aquests elements programàtics i d'informes ens serviran si més no per resseguir el debat ideològic sobre les polítiques públiques que hauria de fer la Mancomunitat. Només esmentaré un, el gran debat que hi haurà sobre modernització i modernitat, és a dir, sobre generació de riquesa i repartiment de la riquesa, sobre llibertat i democràcia, sobre desigualtats i igualtat. Dit d'una altra manera, el debat que sostindran bàsicament dues persones que a més es disputen el mateix districte electoral, el de Borges Blanques, l'Emili Galceran de la Lliga Regionalista i el Pere Mies, que és el conseller d'Agricultura i Republicà. És al voltant de la hipotètica creació del Banc Sindical Agrari Català, amb una quantitat de diners, primer d'un milions, etc. I a veure com havíem de destinar aquests diners. Per a Galceran, com dèiem abans, els diners s'havien de donar únicament i exclusivament als sindicats interclassistes,
per al conseller Pere Mies, també havia d'haver diners per la parcel·lació, és a dir, per garantitzar l'accés a la terra conreada per part dels parcers i rabassaires, i també la construcció d'habitatges dignes, és a dir, intervenir per fer reformes agràries i, per tant, reformes de la propietat. Llegiré dos fragments de l'Emili Galceran i el Pere Mies perquè es vegi més clar la discussió que estan tenint en aquest debat sobre modernització i modernitat. Diu l'Emili Galceran, de la Lliga: el sindicat agrícola és el sindicat mixt per excel·lència. En ell col·laboren i conviuen propietaris, parcers i obrers. De més, no és exclusivament com suposa la gent que no observa una societat cooperativa per a comprar barat i vendre car. Junt amb aquesta característica innegable de la societat cooperativa, presenta altres característiques sens dubte més importants i de major eficàcia social. És un element poderosíssim de concòrdia, de resistència social. És una agrupació essencialment conservadora, en el noble sentit de la paraula. És l'únic mitjà per a donar desenrotllament a totes les formes de pressió i mutualitat, a les quals, en el fons, no són més que institucions conservadores. Per això, des del punt de vista polític i econòmic, resulta més pràctic afavorir, afermar i assegurar la vida dels sindicats que no fer una llei afavorint la parcel·lació. Contesta el conseller Pere Mies: ultra de les raons de conveniència abans exposades, concorren les de caràcter social que apareixen amb el transcurs del temps. No pot desconèixer que l'Estat i les corporacions populars han de prendre les mesures necessàries per aportar a realització una repartició més igual de les riqueses, sense lesionar els principis de justícia ni perjudicar la riquesa en general. I en aquest ordre d'idees estan els deures de les autoritats i corporacions que vetllen pel bé públic de proporcionar als desheretats de la fortuna els mitjans indispensables per enlairar-se en la seva situació social. Explico ràpidament la gran creació de l'Escola Superior d'Agricultura. Pensar que hi ha uns antecedents a partir de la Diputació de Barcelona, que l'any 1890 ja crea l'Escola de Pèrits Agrícoles, 4 anys després l'Escola de Pèrits i Capatassos Agrícoles, i 4 anys després, el 1898, l'Escola Provincial d'Agricultura, amb un ensenyament integral de coneixements científics i coneixements pràctics. Fixin-se bé, perquè aquest antecedent agafarà aquesta matriu, l'Escola Superior d'Agricultura, que substituirà l'Escola Provincial, que l'objectiu és de fornir de professionals a les explotacions agràries. Aquest és l'objectiu. No com a Madrid, no com a l'Estat, l'Escola d'Enginyers, que el seu objectiu és de fornir de funcionaris a l'Estat. Això és una altra cosa. En aquest sentit, dels 200 alumnes egressats, és a dir, que van finalitzar els seus estudis entre 1894 i 1910 de l'Escola Provincial d'Agricultura i els seus antecedents, pràcticament el 90% van a les pròpies explotacions, a les explotacions familiars pròpies, i la resta se'n van com a administradors de finques en el món diem privat i no pas doncs, de l'administració de l'Estat. No en tenim, tot just s'estava iniciant la voluntat de crear-ne d'administració pròpia. Per tant, amb aquests antecedents es crea l'Escola Superior d'Agricultura. En la memòria doncs, de creació de l'any 1911 es diu que és necessari per complir degudament les necessitats de la regió més poblada d'Espanya el crear una Escola Superior d'Agricultura muntada a la moderna, amb professorat ben retribuït, amb medis de treball abundants i que en res desdigui dels nostres brillants escoles d'enginyers, d'arquitectes, d'indústries, etc., que manté aquesta Diputació. Una escola que en plètora de saba nodreixi i desenrotlli l'arbre de la nostra agricultura, de l'agricultura que tothom considera avui la base més sòlida de la riquesa d'un país. Prat del Riba nomenarà com a director Manel Reventós, que farà neteja en el professorat de l'antiga Escola Provincial d'Agricultura, i prendrà com a model el model belga, que no explico ara. La ubicació és l'antiga fàbrica de Can Batlló, al carrer Urgell, al 187, a l'Escola Industrial, i l'oferta educativa són 3 graus. El primer, el de tècnica agrícola, de 2 anys, tècnica agrícola. L'Estat en parlarà d'això de pèrit, no? Sempre anem amb eufemismes i amb doblatge de noms. El segon grau és el d'enginyer agrícola, 4 anys, és a dir, els enginyers agrònoms. I el tercer grau és el de professor en agricultura, el que es diu doctor o doctorat per l'Estat, que és la realització d'una tesi i la seva defensa i aprovació per part d'un tribunal. Val la pena fer constar que ningú optarà mai per aquest tercer grau de professor d'agricultura i de fer doncs, la tesi. I la matrícula serà baixíssima fins al punt que la Mancomunitat haurà doncs, de drenar beques
per intentar estimular la presència d'alumnes amb aquests graus. De totes maneres, l'Escola Superior d'Agricultura es consolidarà sota la direcció de Joan Maria Valls, que passarà a ser el seu director l'any 1915 fins a l'any 1919, introduint nous formats. Nous formats, i bàsicament d'aquests nous formats seran els cursos breus d'especialització de 10-15 dies, de 3 hores diàries, subvencionats per la Diputació, per les Diputacions, els Ajuntaments o la mateixa Mancomunitat, són gratuïts, és a dir, per les persones que assisteixen, i per tant tindran un èxit importantíssim. Penseu que entre el 15 i el 17, després d'aquests cursos breus els farà directament els serveis tècnics d'agricultura, es faran 47 cursos, gairebé amb 8.000 alumnes, i dels quals s'editarà doncs, de manera impresa els cursets. La darrera lliçó sempre és la mateixa, l'associacionisme agrari, per fomentar la creació doncs, de sindicats i tal. Donem unes xifres també dels agressats, de la gent que finalitza estudis, en aquest període 15-19. 16 enginyers agrícoles, 8 tècnics agrícoles. A l'any 18, l'Escola Superior d'Agricultura es traspassa a la Mancomunitat, la Diputació se'n va a la Mancomunitat, i comença una tercera etapa, una etapa expansiva d'excel·lència, sota la direcció de Carles Pissunyer, amb un claustre de professors de 15, que cobraven 3.000 pessetes anuals, no està pas malament. Després s'establirà doncs, que per assignatures trimestrals 800 i semestrals 1.600, i 5 preparadors, és a dir, responsables de pràctiques de laboratori o de camp. Aconseguir aquesta excel·lència, és a dir, aconseguir que sigui un centre científic de primer ordre i amb pràctiques complementàries, significava tenir finques i granges experimentals. I aquí entrarem amb tota la gestió complicada de la compra de la Torre de Marimon a Caldes de Montbui, que es començarà el 21 i no s'acabarà fins l'any 23, pràcticament ja fora de temps a l'espera ja doncs, de la degollada doncs, de la pròpia escola. Els alumnes en aquest període expansiu seran d'uns 15 o 16 anuals i els agressats, els enginyers del 19 al 24 a 30, amb una mitjana de 6 anuals, i els tècnics sempre menys 10 amb una mitjana anual de 2. El que és important són les beques que dona la Mancomunitat per anar un any a l'estranger. Un tema bàsic, eh? No tenim temps ara de fer-ho, però serà un tema bàsic. Enginyers que aniran a França, Bèlgica, Itàlia, Estats Units, al Canadà, importantíssim aquí per les varietats de fruita dolça de Lleida, és a dir, que aconseguiran, de relacions amb centres doncs, de recerca i escoles d'agricultura doncs, del món tecnològicament i científicament més avançat. Excel·lència que aconseguirà doncs, l'escola en aquesta època a partir doncs, de l'edició d'una col·lecció de llibres de recerca amb el nom d'Arxius. L'inici de la carta mapa agronòmic de Catalunya, que no es podrà finalitzar. Els cursos científics monogràfics de professors estrangers visitants que vindran a l'escola. Una cosa molt curiosa però molt útil, la secció d'ensenyament postal agrícola, és a dir, com la UOC, doncs ara, amb llibres de text i a més que els tècnics cobraven per resposta, és a dir, que era la seva forma de retribució. Deixem l'Escola Superior d'Agricultura i passem als serveis tècnics d'agricultura, que es crearan l'any 17 en diferents seccions, el servei de viticultura i enologia, el servei de terracampa, el servei d'herbes fruiters, el servei de ramaderia, l'Institut de Mecànica Aplicada i Agrícola, el servei forestal, l'acció social agrària, que després em referiré. Què fan aquests serveis tècnics? Continuen amb els formats dels cursos breus, tenen cura dels camps experimentals, la Mancomunitat tindrà 34 camps experimentals arreu del país, fomentaran les conferències, fomentaran les campanyes, per exemple, doncs, de poda. L'èxit aquí estarà doncs, amb la poda doncs, de l'olivera. Del 18 al 23 passaran 30.000 persones amb aquestes campanyes doncs, de poda. El tema dels auxilis tècnics, per exemple, en la vinificació dels cellers cooperatius, on seran dirigides per tècnics de la Mancomunitat, pagats per aquests cellers cooperatius, els concursos de bestiar, de maquinària agrícola, de tractors que es feien tot sovint a Raimat, etc etc etc. De l'acció social agrària, m'agradaria subratllar el seu apòstol, Josep Maria Render, que després en parlarem. El lema de Render serà germanor, benestar i riquesa, i ell intentarà explicar que el rovell de l'ou d'aquests sindicats seran les caixes rurals.
Diu, l'activitat de l'associació agrària va ser més d'intensificació del cooperativisme agrari que no pas d'extensió. La forma per assegurar la solidesa dels sindicats agraris que promovia Josep Maria Render era la constitució dins de cada entitat d'una caixa de crèdit rural. S'avançava d'aquesta manera el projecte de crèdit rural que tenia previst d'establir la Mancomunitat. Render explicava en les conferències que donava per promoure les caixes rurals que en uns moments de crisi mundial era difícil obtenir crèdits. Per això els sindicats agrícoles havien de formar caixes rurals per tenir capital necessari per atendre les seves operacions que portaven a terme. I efectivament, no, ell ve d'una experiència del seu poble, Espluga Francolí, de primer crear la caixa rural i després doncs, el celler, que li va anar molt bé, i això és el que intentarà vendre d'una manera intensiva durant aquests anys 2022, en què farà 70 conferències amb 12.000 assistents arreu de Catalunya. Importància, per com és més sabut, no m'aturo, de la construcció dels cellers i els trulls d'oli, al voltant de també la tasca de César Martinell, i si em permeten, doncs, per anar acabant, intentar explicar els homes de la Mancomunitat. Val la pena que donem un cop d'ull amb aquest poti-poti doncs, de gent que està al voltant dels temes agraris en aquesta conjuntura de la Mancomunitat de Catalunya. Enric Prat de la Riba no va dubtar ni un moment en posar al capdavant de l'àmbit agrari a un prohom de la Lliga Regionalista de la seva confiança total i absoluta, el totpoderós propietari Manuel Reventós i Domènec de Can Codorniu. Reventós era un home de profundes conviccions religioses. L'any 1896 escrivia: «Oh, si en lloc de treballar pel negoci pogués treballar directament per la vostra glòria, Jesús meu, amb quanta major fe ho faria. Més no sóc digne de tan enlairat lloc. El meu lloc d'honor és el negoci. Aquest és el caire del vostre servei que m'haveu encomanat». Reventós era el líder indiscutible del catalanisme conservador al camp català. Havia presidit la Federació Agrícola Catalana Balear, el gran lobby del sector que havia impulsat la Llei de Sindicats Agrícoles del 1906. L'any 1907 va ser elegit diputat a Corts pel districte Valls-Montblanc en la candidatura de Solidaritat Catalana. Quan Prat de la Riba el va nomenar l'any 1912 director de la nounada Escola Superior d'Agricultura, coneguda com l'Escola dels Hereus, portava 4 anys presidint l'Institut Agrícola Català de Sant Isidre, la joia de la corona dels propietaris agrícoles, la gran patronal del país. Reventós no va deixar mai els negocis familiars i mentre era director de l'Escola Superior d'Agricultura, l'any 1914, va adquirir 3.200 hectàrees de terres ermes arraimat i les convertiria en un cas únic de colonització agrària a l'Europa del segle XX. Avui, amb 1.700 hectàrees, és el cultiu de vinya més gran d'Europa d'un sol propietari. A Manuel Reventós se'l va succeir en la direcció de l'Escola Superior d'Agricultura Josep Maria Valls, enginyer agrònom i hisendat, amb un perfil més tècnic que el duria a compaginar la direcció de l'escola amb la direcció dels serveis tècnics d'agricultura i la revista Agricultura de la Mancomunitat. Tot amb tot, Valls com Reventós palesen el lideratge dels propietaris catalans en la política agrària impulsada per la Mancomunitat. El primer conseller d'Agricultura que va tenir la Mancomunitat a partir de 1918 va ser Josep Mestres i Miquel, diputat pel districte Valls-Montblanc. Representant de la Unió Federal Nacionalista Republicana, va ser membre de 3 consells permanents de la Mancomunitat des de la seva creació fins l'any 1919, any en què, a causa de les diferències sorgides entre el Partit Republicà Català, del qual era membre, i la Lliga Regionalista, per la qüestió de les eleccions a la Diputació de Tarragona, va deixar d'assistir a les sessions del Consell Permanent. El pacte entre republicans i regionalistes per tirar endavant la Mancomunitat havia quedat trencat. Entre el 1913 i 1918 va ser el president de la Diputació de Tarragona. Ja abans que fos nomenat president va tenir àmplia actuació en relació a l'agricultura. L'any 1911 va organitzar una càtedra ambulant d'agricultura per difondre entre els pagesos els moderns coneixements agrícoles. Propietari rural, metge i director de la revista Tarragona Agrícola, quan es produí el cop d'estat de Primo de Rivera l'any 1923, fou destituït del càrrec de degà del Col·legi Oficial de Metges de Tarragona. El segon i darrer conseller que va tenir la Mancomunitat va ser en Pere Mies i Codina, diputat pel districte de Lleida, Borges Blanques, fundador de la Joventut Republicana de Lleida, era propietari rural de les Borges, que va tenir una actuació destacada en relació a l'agricultura a les comarques de Ponent, entre altres coses impulsar la construcció del canal d'Urgell i fou membre de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. Pere Mies va ser també director general i conseller d'Agricultura de la Generalitat de Catalunya. La repetició en el càrrec d'una mateixa persona en aquestes dues etapes és una prova d'un cert grau de continuïtat que en part va haver-hi entre la política agrària i la Mancomunitat i la Generalitat de Catalunya. L'Escola Superior d'Agricultura i els serveis tècnics agraris van crear un cos de funcionaris públics identificats amb el projecte renovador de la Mancomunitat des d'un catalanisme plural, que aplegava catòlics i conservadors com el folclorista Valeri Serra i Boldú, deixeble de mossèn Cinto Verdaguer,
fins al socialista Rafael Campalans, alhora director de l'Escola del Treball, passant pels republicans Carles Pissunyer i Claudi Ametlla. Carles Pissunyer era enginyer industrial i començà ben aviat com a professor de mecànica agrícola, topografia i construccions rurals. L'any 1920 seria nomenat director fins a la seva destitució l'any 1924. Convé recordar que l'autor de la reputada obra L'aptitud econòmica de Catalunya tornaria a exercir de professor a l'Escola Superior d'Agricultura en els anys 30, compaginant la docència amb la seva intensa activitat política com a diputat, president d'Esquerra Republicana de Catalunya i alcalde de Barcelona. Claudi Ametlla compagina el seu càrrec de secretari de l'Escola Superior d'Agricultura de 1915 a 1924 amb la seva activitat política i periodística dins del republicanisme nacionalista d'esquerres. Tanmateix, Ametlla palesarà en les seves memòries una incomprensió absoluta del conflicte social del camp. Josep Maria Rendé i Ventosa esdevindrà l'apòstol del cooperativisme català, al qual es dedicarà en cos i ànima fins a la seva mort prematura l'any 1925. Nascut a l'Espluga Francolí, en una família de propietaris benestants, fou l'impulsor del catalanisme, de la Caixa Agrícola Rural de Préstecs i Estalvis i del Sindicat Agrícola de la seva vila. L'any 1916 serà el president fundador de la poderosa Federació Agrícola de la Conca de Barberà amb 25 sindicats i 15 cellers cooperatius. Tanmateix, els republicans socialistes de Barberà de la Conca li van privar del seu escó de diputat en les eleccions a Corts de l'any 1919. Rendé serà anomenat cap de l'Acció Social Agrària amb la missió d'estendre el cooperativisme interclassista arreu del país. Articulista prolífic, dirigir la pàgina agrícola del diari La Publicitat i publicar La psicologia dels nostres pagesos, afusellat abastament per Josep Pla, Organització i guiatge dels cellers cooperatius i Pla d'Acció Social Agrària de Catalunya. Pere Martí Rossell i Vilar, fill d'una família de traginer solutina, va estudiar veterinària a la Universitat de Saragossa. Des de ben jove va fer costat al nacionalisme català més radical. La seva participació en els fets de la Setmana Tràgica el van dur a refugiar-se una temporada a Tolosa del Llenguadoc. Malgrat això, l'any següent aconseguia aprovar les oposicions d'inspector d'higiene i pecuària i sanitat veterinària obtenint la plaça Puigcerdà. L'any 1913 s'incorpora com a professor a l'Escola Superior d'Agricultura ocupant la càtedra de zootècnia fins al 1924. En paral·lel a aquesta activitat docent s'integrà a diversos serveis de la Mancomunitat, els de ramaderia, els de patologia animal i els d'ensenyament agrícola postal i arribar a dirigir tots tres. Des d'aquests serveis multiplica els cursos i les conferències de perfeccionament de cria i alimentació de bestiar arreu de Catalunya, amb una especial atenció a les races autòctones, organitzant nombrosos concursos de bestiar i impulsar les publicacions divulgatives. Al mateix temps, l'any 1919, fou nomenat conservador del Parc Zoològic de Barcelona. Seguidor de Francesc Macià, el 1919 participà en la fundació de la Federació Democràtica Nacionalista i en els anys següents intervingué en diversos actes polítics d'aquesta agrupació. El 1922 feu costat Macià en la formació d'Estat català i en la defensa d'una via insurreccional per al nacionalisme radical. En aquest sentit, col·laborà als setmanaris La Tralla i l'Estat català. Amb tot, algunes discrepàncies amb Macià el dugueren a separar-se'n entorn a l'any 1923. Un dels elements més distintius de la trajectòria de Rossell i Vilar fou la seva singular proposta ideològica que desenvolupà a partir de diversos escrits i molt especialment el seu llibre titulat La raça, publicat l'any 1930. Per a Rossell, la base constitutiva de la nació no estaria principalment en la llengua o la cultura, sinó en la raça, un concepte que intentà presentar amb coneixements estrets del seu bagatge científic. Per a ell, la raça tindria un component físic, producte de l'adaptació d'una comunitat humana a un territori, però la seva veritable essència seria la formació d'una mentalitat específica a través de processos de molta llarga durada. Rossell i Vilar va defensar amb tots els sets i uts la puresa racial i el rebuig al mestissatge. En aquest sentit, es mostrà particularment beligerant amb els immigrants establerts a Catalunya procedent de territoris de matriu castellana, els quals considerava racialment vencedors i de qui censurava la seva escassa vocació d'integració, el seu fort impacte desnacionalitzador, però també el seu extremisme polític que els duia a convertir-se en un factor de desestabilització permanent de l'ordre públic i de les incipients institucions d'autogovern. Rossell i Vilar no es mossega la llengua i defensar que l'ordre públic dels catalans estigués només en mans d'aquells a qui definia com a membres de la raça catalana i encara reforçats pel poble armat, juntament amb l'exclusió explícita d'aquests llocs dels immigrants de procedència castellana. Depurat dels seus càrrecs a la Mancomunitat, Rossell i Vilar mantingué la plaça de conservador del Parc Zoològic, del qual seria nomenat director a la fi de la dictadura. Amb l'adveniment de la República, va reconciliar-se amb Macià, que el va nomenar director de l'Escola Superior d'Agricultura i el va fer seure al Parlament de Catalunya. Tot amb tot, el juliol del 1933, a l'edat de 50 anys, una icterícia hepàtica el va dur a la tomba. El president Macià no va dubtar en presidir els funerals del científic i polític més pregon del racisme a casa nostra.